sabuda, eh? Potser per molts de vosaltres no, però no se li va donar molta importància perquè va anar molt ràpid. L'endemà mateix em situo al dia 2, tota la premsa espanyola, que era contra referèndum, per dir alguna cosa, i que justificava les actituds per l'acord aquest Partit Popular i PSOE, el dia 2 es trenca una mica. I el dia 2, la 4, la 6 i Antena 3, aquell dematí, curiosament, tot el discurs era quin greu error exercir la violència per part de l'Estat espanyol. Fins i tot, si us fixeu i us aneu a internet i busqueu la biblioteca, veureu que és que fins i tot van canviar els tertulians, a mi em va sorprendre. De cop, amb unes cadenes que normalment, com a molt, et trobaves un tertulià pro-referèndum, la majoria eren pro-referèndum. I es comença a crear un caldo de cultiu de disparar com a responsable no el concepte d'estat espanyol, sinó el govern del Partit Popular. I coincideix en aquell moment que el mateix PSOE el que demana és una reprovació de la vicepresidenta del govern espanyol. I plana per sobre, incentivada per Podemos, la possibilitat d'una moció de censura per tombar el govern del Partit Popular.